Ai, que, que sí, nena. El 15 de juny. Sí, a Tarragona, a la plaça Cursini. Sí, davant del mercat comença tot. De, li... de, delante del mercado. Sí. Pues, jo què sé, xica. De, de, des de les 10 de la mañana estarà... des de sí. primera hora, des de primera hora. Des de primera hora, nena. Fins... Don, don, don fins, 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 hasta que el cuerpo aguante, Uy, oye. Claro, pues no tenemos trote nosotras. Ay, bueno, sí, que ya, ya, ya te contaré. Digam, ja que hi haurà de tot, nena. De tot nena, hi haurà de tot. Hi haurà queens, música, festa, mà, màgia. Sí, hi haurà unes carpes d'associacions. Carpes d'associacions, mmm, un escenari. Hombre, ahí vamos a estar tú y yo, cariño. Música? Oh, música, un vermut, bueno, bueno, bueno. I, y sobre todo mucha reivindicación, cariño, ¿eh? Mucha, mucha reivindicación. Dice lo que se entere, claro. Bueno, bueno, que sí que ya te contaré. Claro. Venga, adiós, adiós. És sí. pesada, la tipa, de, ¿De veritat. ¿Quién era? Mi amiga la Mari, de Puerto Rico. Oh, Ai, doncs dir a la Mari que estamos ocupadas ahora, porque estamos grabando un podcast. Ai, és ver... Ai! Hola! Hola, cariño, Reines meves, com esteu? Ay. Amado pueblo. Ay, ens agafeu aquí, a, a l'Odissea, i a, a mi mateix, a la Zafiro, parlant amb unes amigues. Organitzant. Sí, organitzant tot el que és el Prair de Tarragona. Home, que no sabeu que el 15 de juny es celebra el Prair de Tarragona? No es puedo mirar a la cara, que vergüenza. Por favor. Por Nosaltres por favor. ho tenim tot. Però tot. Estem fent ara la motxilla i ho tenim tot, nena. Home. Tens les banderes. Home, i tant! No podem faltar. Les banderes, just aquí el bols les porto. A mira, meu... jo no surto mai, surto mai de casa sense les banderes, eh? Mira, tinc, per, per exemple, la bandera... Aquí, oh. Aquesta és... Agafa, tira. Mira, la, la transexual també la tenim, carinyos. Transe... Que la vostra lluita és la nostra, la nostra lluita, també, carinyo, eh? eh? Quina divina... Ai, la lesbiana, la, la lèsbica, nena. La les meves... Viva el rollo bollo! Ai... Ai, les meves... Les meves... Tira cap que, que no tinc... És una... es que jo parezco ja la libertad Guiant al pueblo. Ponte, o... cariño, ponlas por ahí. Ve, claro. ve, claro. Mira la, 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 intersexual, cariño. La intersexual. Cariño, que que l'orgull de Tarragona i cabem tots, eh? Tots. I cabem tots, totes totis. i, totis. Ai, bueno, mira, també tinc aquí esta cosa. Oh, no faltaria aquesta, home. home. Aquesta, Mira, carinyo, la, mía. la teva. posa a la porta damunt. Posa't a la porta damunt, la port damunt una... que vas no molt fresca, de... tu, eh? No. Això sempre. Vas molt fresca. No et sembla que falta la bandera drag? La bandera drag ja estamos nosotras, cariño. Ja estamos nosotras. Menudas abanderadas som nosotras. Menudas Somos killer queen. La <ríe> <de> <ríe> no de no de no las abanderadas de todas las coses sociales y políticas. Sí, sí, sí. sí. Però jo sempre penso... I un orgull de Tarragona és necessari. Cada any és necessari. Cada, cada any. dia, diria jo. Cada dia. Jo estaria dit. cada dia con los tacones puesta, con la montada, sí i el Plaça Corsín, el Plaça de la Font, on sigui. Sí que és veritat, sí que és veritat. Oye, tu a qui portaries l'orgull de Tarragona? A l'orgull de Tarragona? Mira, jo portaria a uns quants d'alguns partits polítics que diuen coses que no són que vinguessin a veure que som persones, som persones i som lliures i volem ser i estimar tal com som i estimem, sí o no? I lliurement... Home, per, per descomptat, carinyo. Sobre el libre, no, perquè queremos libres, perquè som com el pájaro. És que jo sempre penso, ai, què m'estidarà, xica? Què m'estidarà lo que jo ame, lo que jo tenga, lo que jo me sienta? No lo entenderé jamás. Justamente eso, ¿no? Mira, qué casualidad oh. que tenemos aquí, justamente. ¿Cuál es mi cámara? ¿Esta es ahora? Esta, cariño. Oye, esta me, me va, nos va a coger muy cerca, el esta. El esta de... eh? Está muy cerca. Mira, qué casualidad que tenemos aquí, esto, para hacer un poquito de pedagogía, cariños, porque cuánta falta, cuánta necesaria es. Cuánta incultura. Senyors i senyores i senyoris de Tarragona, mira, m'he portat les ulleres per fer de la professora Zafiro. Eh? Ahí. A veure si no m'entrec com són totes les pestanyes <laughs> to de de dels vidres. Fem... Benvinguts... Ui, uh, carinyo, que estic Mira, nerviós, eh? Cortinilla, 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 cortinilla. Benvinguts a la classe de pedagogia de gènere de Zafiro i Odissea. Hm? Aquí presente. Home. que cal una una que puchemos nuestros espectadores están pensando esto, esto del orgullo qué es lo que esto que es lo que esto que son cuatro mariquitas que se ponen la peluca y se pintan sí también, pues no, también también pero es más que brillo es más que pestañas es, más, es mucho más el orgullo claro. es más que reivindicar es una lucha que necesitamos reivindicar día a día y que se nos escuche y por qué no está el día del orgullo hetero... ay cariño qué pesadas sois Pesadita, qué pesada pues porque no habéis sentido una represión y no os habéis matado por, por, por querer libremente. Por una cosa. Eh? Y punto. A todos los heterosexuales. Que vengan también a la fiesta. Eh? Porque estáis invitados. Porque esto no es que sea solo nuestra no, fiesta. No, es la fiesta de todo el mundo. Claro. No es una fiesta, diría yo. Es, es el acontecimiento. Es un acontecimiento del 15 de junio. Que Tarragona va a temblar, cariño. Va a temblar y de colores, cariño. Que pongan, que, que, que ¿cómo se dice eso? Que pongan buenos tornillos al anfiteatro porque se hunde. Oy, bueno. Porque Tarragona el día 15 se hunde. Pues para todos aquellos que... que digan ¿qué es esto de, de que si todes, que si totis, que es esto todo de que eso? Que sí, si el sexo y la genética claro. y yo y tú. No, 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 pues Zafiro os va a fer una classe us farà a tots vostès, una classe de gènere. Eh? I m'he portat aquí una pissarreta, eh? una pissarreta que és una galletita d'esta de que me parece com si la hubiese puesto demasiado en el horno, porque se sí, me ha, o sea, se me te... ha un poquito. No s'ha tostada, ja està. Eh? Però fíjense, fixen-se, fixen senyores, sí senyors, sí senyoris, les diferents qüestions que moltes vegades es confonen, eh? I no s'han de confondre, no. eh? No, no s'han de confondre. Coger boli, coger una libretita, hacer una capturita, uh, eh, obriu bé les orelles i sí, estar atentes. Que el 15 de juny farem examen, eh? Eh, passarem molt llista. Home, i tant. Per començar, Fixeu-vos, al cor, eh, al cor, los sentimientos, tenemos lo que se llama la orientación, la orientación sexual. Eh? Això què és, Odissea, tu saps? La orientación és la, la... Pues lo que me gusta, ¿no? Lo que te atrae. Haciendo yo yo lo traduzco de lo fino a lo vasto. Lo que te gusta, lo que te atrae, el, el chico, la chica, el chique, que, que tienes sentimientos hacia, hacia esa persona. Cuidado, sexuales o no, eh? O oh no. Perquè oh sempre no. pensem que tothom ha de tenir una sexualitat definida amb desitjos sexuals. Mm. I no tots som com jo s'ha de dir. Hi ha gent que és sexual que no té per què sentir res per... I sembla que els obliguem, pobrets meus, a que tinguin, a que, a que es defineixin d'una manera... Doncs no, no. carinyo. Les etiquetes no. estan molt passades de moda. Les etiquetes per a para, para los yogures, per a les persones No, carinyo. Claro. Doncs aquí, a l'orientació, al cor, doncs tindríem allò que es diu, doncs, què sé jo, doncs, els gais, les lesbianes, els bisexuals... La bandera. Eh? Claro, claro. Passaria a l'orientació. Després, un altre concepte molt diferent és el que és aquí més enzota, més... això no que, que no m'ho pixelin, eh, que ho he no. fet així, um, molt, molt, molt naïf per a tots els públics, el sexe. Qué obsesión tenemos con el sexo la gente, ¿verdad? Y qué manía con preguntar qué tiene la gente. ¿A ti qué más te da oh, lo que yo tenga verdad. entre pierna y pierna, cariño? Con lo que yo nací. La gente tiene una obsesión con eso porque, claro, esto es el sexo biológico. Eso son los genitales con que las personas neixen ¿Eh? Para hacer un pequeño resumen, orientación, lo que tú sientes, gay. Y sexo, lo que tú tienes ahí abajo, los genitales. Puede ser un chico gay con vagina, o puede ser una chica bisexual Exacte. con pene. Perquè una altra cosa diferent, que no té res a veure amb el sexe, amb els genitals, amb el sexe biològic, com que un neix, que, cuidado, que existeixen els intersexuals, eh, que neixen amb els dos sexes, eh? Uh -huh. dir, abans malment es deien els, hermafroditas hermafrodites no, però, com caracoles. Caracoles, caracoles, los caracoles, los les estrelles de mar claro, que se rompe no. un trozo d'estrella de i no, no. Y nace no, otro no, si no som les persones les persones som intersexuals en algun cas doncs, independentment del sexe els genitals que jo tingui una altra cosa és la identitat que si us fixeu està aquí assenyalant el cervell què vol dir això? això que quiere dir? que jo me puedo, puedo ser una mujer físicamente uh -huh. sentirme com un home porque me siento como un hombre, querer a los dos géneros, o tres géneros, o al... que a cuatro géneros... A todo el mundo, eh? A todo el mundo. Los pansexuals, per exemple, estimen a tothom sense condició, per exemple, no? I tenir vagina. Correcte i una altra cosa després és l'expressió, si us fixeu està envoltant la galletita eh? què vol dir l'expressió? Doncs la manera en què jo vull manifestar-me al món, perquè s'ha d'explicar un concepte el concepte de gènere, què és el gènere? El gènere és una concepció social què vull dir amb concepció social? Doncs és el que s'espera que hagi de fer un home uh -huh. però ara jo dic mireu-me'n a mi, jo que porto barba, uh -huh. i què sóc? una dona de pies a la cabeza. Vull dir, potser per portar barba pensaríeu que jo hauria de ser un home. Claro. I de la mateixa manera hauria de jugar a futbol, eh? I me tendria a rascar sí, <laughs> perquè soy un home. No, carinyo, no. Això no té res a veure. I que ir al bar a tomar no, una cerveza. una cosa és no la quiero. identitat, el que, jo, el que jo me sienta, i altra cosa és com jo quiera expressar-me, sí? Hombre, hi ha molta polèmica, com per exemple les transexuales, claro. que no deciden operar-se, claro, cariño. Claro, és es que, que nadie na está obligado a operar -me. No, carinyo, jo puc sentir-me dona sense necessitat d'haver-me de posar-me vagina o penis o treure-me'l o posar-me'l. No, carinyo, això són coses diferents, perquè una cosa és la identitat, lo que jo sienta, i altra cosa és com jo m'expresse, com jo necessite mostrar-me al món. Sí? Si vull maquillar-me, em maquillo. Si vull deixar-me el cabell llarg, em deixo el cabellar i no està tancats amb qüestions de gènere, no? Tu, com vas néixer amb penis, has de portar barba i tallar-te el cabell. Què antiguas, carinyo? Sois muy el blanco y negro acaba hace muchos años. Claro. ¿Y tú qué portarías el orgullo Kim? Ay, aquí portaría el orgullo, ¿qué portaría el orgullo? Es una pregunta que a mí me reconcome. Pues no lo sé. Yo creo que, que llevaría a mi familia elegida. Vuélvete. A mis amigos, a mis amigas, a mis amigues, a toda esa gente que, que durante todo mi camino me han acompañado. Bueno, algunos que no. No, es que no. és que, bueno, te no. que vengan i que aprenen y que I que vengan que vean, i vean i que veien que allí, senyores i señores, són persones lliures, que som i estimem com volem ser i com volem estimar, com sobretot civilitzades, oh, que ja. se nos tacha Oh, que si vamos en tanga, que si vamos en tongo, que si salimos. en no por tu siempre, eh? cuidado. Ay, yo no, yo llevo una braga faja que me lo recoja todo. Te pega, te pega, cariño. Te pega. Así que yo llevaría a esa, a esa familia elegida. Yo te diré, y, y si yo me importa tanga por el carrer, ¿a tú qué te importa, cariño? A tu què t'importa? Igual que el que jo estimi, el que jo sigui, el que jo faci en la meva vida, què et molesta tu, carinyo? Ai, doncs deixa'm viure! Com deia allò de la cuna matata, lo... lo... Vive y deja... Ai, que, vi... no que no podem dir-lo, que no tenim els drets de Disney. Ah, perdó, no Disney funcionat. Plus, de... perdó, well, Walter Disney, bomba, I'm so sorry. Timón I Mon sí, sí. i Pomba lo deien. Vive y deja vivir, carinyo. Doncs pues, d'això tracta l'orgull, carinyos. I tenim el i tot, eh? L'orgull és nostre perquè som nosaltres les que som lliures per ser com som i que ningú ens hagi de dir el contrari. L'orgull és raona, nostra, És nostre. I què estem fent aquí tu i jo ara?

des de dónde? Des de la plaça Corsini del Mercat, tirarem amunt, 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 amunt a tocar ferro i tornarem avall, avall, rambla avall, fins a la Imperial Tàrraco. Tu saps que a tu caferro, quan arribes, tens que demanar un desig? Ai, I tu què desitjaries en aquest orgull, carinyo? Pues mira, seria muy básico, pero que se acabe tanto odio y tanta homofobia. Muchísimo, muchísimo, muchísimo amor. Mucho, mucho. Que nos hace mucha falta en estos tiempos. Es verdad que estamos en una guerra civil, pero... No, no, falta, no. hace mucha falta d'amor y, y mucha, mucha hermandad entre todes. Entre totes. I que totes juntes, tots i totis, puguem lluitar per aconseguir un món millor. Así que Tarragona, res. Teniu una data, eh? teniu una data, apunteu. No Traineu lo quiero les repetir, les... no ah. lo quiero repetir más veces. Traseu-nos les intrigues que ho tenim aquí apuntat, cariño. El 15 de juny, a Tarragona, tot comença a la plaça Cursini. Allà us esperem a tots, a totes i a totis, eh? No hi falteu, que hi passarem llista, aquesta i jo, eh? Aquí vamos a estar la doctora Liendre, que nada entiende y servidora, tomando nota de todo. Cuidado, que las... I ve, les... como no se lo paséis bien, os lo no perdemos. Home, és que com no s'ho han de passar bé, el nostre orgull? Home, ja us esperem, perquè recordeu que l'orgull és, és nostre. Prai Tarragona Podcast. L'orgull és nostre.